crear un joc de memòria, aquests que són targetes que has d'anar aparellant a mesura que les trobes, hem de tenir prèviament un compte a Genial. Si jo entro per registrar-me, tan senzill com que tenim un compte de Google, diem continuar amb Google. Ara em demana quin d'aquests vull, entro en el compte de l'escola i l'enllaç que jo us havia enviat, ara, si us heu creat el compte de Genially, us donarà, en aquest cas, la plantilla que jo us he enviat. D'acord? Jo tinc el costum de ser agraït amb les persones que ens faciliten coses i veieu que aquí he posat agraïments a Escape i el nom de les persones que han creat aquesta extensió. Després veiem que tenim 3 diapositives i aquí hi ha les instruccions, que com que jo ara us aniré explicant no perdo temps llegint-les. Ara, aquí ja tenim els elements. Mireu, aquests elements que tenen coloraines no es poden tocar, no es poden retirar, perquè són els comandaments que executen les diferents accions. Què podem fer amb el Genial? Mireu, ara primer haig de fer el joc de targes i aquí tinc aquesta que serà el dors. Doncs jo puc inserir una imatge i ara aquí jo vull buscar una imatge, per exemple, vaig a veure que em digui que aquí, aquesta és de fondo transparent, a veure si en trobo alguna, i dic dorso carta. Sí? He posat més o menys el que volia i tinc un dors de carta. Jo el selecciono, el porto aquí, em fa molt gran, i aquesta carta hem de procurar que tingui la mateixa mida que les cartolines. És més, d'acord? És més. Jo fins i tot després us ensenyaré que podem modificar, ara passo aquí, perquè veieu que surten aquests, i vaig a modificar perquè aquesta mateixa tingui més o menys aquesta mida. I aleshores aquestes puc fer exactament igual. Com que en surten les ratlles aquestes que m'ho diuen, ja em permet, de guia, i totes seran iguals. Em permet la guia i aquí veig que, excepte aquestes, que no sé per què, faig que sigui més o menys igual. Comprovo aquí, faig falta una miqueta, la faig una mica més petita, ara la faig una mica més petita, aquesta la faig una mica més petita, una mica més petita, d'acord? Després passarem. I ara, com que això sí que més o menys és d'aquesta mida, aquesta veig que no, i aquesta veig que no. Per tant, encara aquestes les puc reduir una mica i comprovo. Això és important perquè després, si no, es veuria la imatge per darrere. I ara, aquesta la suprimeixo, ja sabeu, sub, delete, i ara una cosa que haurem de fer sempre. Aquesta l'haig de portar al darrere, amb una capa inferior. Això hi ha capes, per tant, aquesta icona d'aquí és la d'ordenar, que és la de capes. Selecciono i me'n vaig a l'última, que és a sota. Què vol dir a sota? Doncs que ara jo agafo aquesta i la poso aquí. I una altra cosa que haurem de fer cada vegada és que ara jo haig d'agrupar això amb això. Com es fa? Tan senzill com clicar en una zona lliure de l'escriptori i mentre estic clicant arrossego i ara aquí em surten dues icones i aquesta ja ho diu agrupat. Doncs clico, ara passat a blau i estan agrupades. Ara mirarem el de guanyar, d'acord?
Guanyar. Doncs jo me'n vaig a les imatges aquestes que havia dit, ara trec aquesta i dic, mira, aquí, no, aquesta no, tornar, i jo, sí, aquí, aquesta, i li dic una que sigui sí, d'acord? Busco una imatge que sigui sí. Mireu, em surten aquí els Minions, em surten aquí diferents que puc anar triant, tenen totes les seves imatges, d'acord? Llavors jo aquí, per exemple, agafaria aquest minutet. Veieu que diu que sí, que ho has fet molt bé, doncs l'element bàsic que havíem dit és aquest. Per tant, ara, què haig de fer primer de tot? Portar-la darrere. La porto darrere. I què faig després? Porto el comandament a sobre. I després agrupo. D'acord? Doncs bé, ara jo avançaré una miqueta amb el memory perquè ara faré aquest d'aquí, però ja no cal que vosaltres estigueu pendents. Ja heu vist com es fa, per tant, no cal seguir. Bé, seguim. Ara faré aquests d'aquí. Important. Veieu que aquí diu Biku Boku? Aquests dos s'han de fer junts. Aquí diu, no es veu però diria Big 0, Boc 0. Doncs vaig a fer aquests dos. Busco una imatge. En aquest cas buscaré una imatge des del meu Drive. Busco el Drive, segueixo que vull el meu, aquí em demana i li dic que permet, estic entrant al meu Drive, i aquí li diré baraja. I em surt aquesta. Doncs jo aquesta la selecciono, añadir, ja se m'ha posat aquí, i ara jo la redueixo, la porto, l'haig de reduir fins que càpiga aquí dins, falta una miqueta, i ja la tinc aquí. Què és el que no puc oblidar-me? Doncs de fer el que us havia dit. Passo aquesta imatge sempre darrere. D'acord? La poso aquí. Es veu que ara està com si estigués a la presó. I l'altra cosa que no em puc oblidar és la de agrupar. Agrupo. Molt bé. Ara aquí podria posar una altra imatge, però no. Aquí, com que jo vull que potser hem de combinar imatges que haurem buscat en el Drive, que ens les haurem pujat prèviament, o si la trobem per aquí que ens va bé, jo ara li dic text i agafo aquesta lletra, no cal més gran. I ara aquí, per exemple, poso Reis de la baralla. Ho faig més petit i ara, en aquest cas, jo el que faig és posar-ho aquí. Com que vull que càpiga dins de la carta, ho redueixo fins que hi càpiga, ho puc fer encara una miqueta més petit perquè no sobresurti res, d'acord? I ara què haig de fer? Al darrere i agrupar. Molt bé, com que jo voldré fer més cartes, ara aquestes les puc portar, perquè està agrupat aquí dalt, aquesta la porto aquí dalt, i ara n'hauria de fer més. Doncs abans de continuar, selecciono, botó dret, copiar i enganxar. M'ha duplicat i el poso aquí. El mateix amb el següent. Copiar, enganxar. I me'l poso aquí sota. Fixeu-vos que ara aquí diu Biku Boku i aquí diu nom. I una cosa que se m'havia oblidat és que quan acabis de fer dues parelles, gira endarrere i ara mireu, sempre, abans de fer cap altre, Biku Boku, Big 0, Boc 0. Ara aquestes dues han d'anar aparellades.
Com que ja he fet aquest, ara jo en faré uns altres i no caldrà que vosaltres aneu seguint perquè ja sabem com es fa això. Bé, reprenem l'explicació. He acabat de completar amb unes quantes cartes més i me'n vaig a aquesta pàgina d'aquí, clico i dic ocultar esta pàgina. No sortirà perquè ara passem a veure la previsualització. Veig aquí a compartir, dic visualitzar, a veure com ha quedat. I aleshores tinc la pàgina d'inici, salto i directament vaig al joc. Per tant, aquí clico aquesta, no, em surt que no, gent amb aquesta, perfecte, aquesta, dron, perfecte, baralla, reis de la baralla, ordinador, perfecte, i càmera. I ara, un cop l'hem acabat, passem a compartir, copiem l'enllaç i ja el podem enganxar a on més ens convingui per compartir-lo. Moltes gràcies.